Les autoritats catalanes, el govern tripartit en aquell cas, el govern d'Entesa va portar un referèndum, com és de manera perceptiva, per donar suport, per subratllar la reforma de l'Estatut que s'havia fet el 2006, i fins i tot, amb totes les vies legals, un referèndum fet amb tots els ets i us, després no acaba servint per res. La voluntat manifestada a les urnes, quan són de vidre o de plàstic, acaba sent tan feble o tan poc respectada com quan s'intenten posar de cartró amb el format que sigui. I en bona part, una gran embranzida la va tenir un partit que després assumeix tasques de govern, qui vol governar Espanya, quan després s'ha fet campanya per votar directament contra l'Estatut, que ha dut l'Estatut al Constitucional, que aquest mateix Constitucional manté vius alguns articles que s'ha carregat l'Estatut català a d'altres estatuts autonòmics que van copiar directament la llei catalana. Aquesta és l'ambivalència, o sigui, el doble joc que practica el propi Constitucional i després els partits del govern. Va ser, jo penso que sí que va ser un dels detonants, va donar una càrrega d'ànim i d'explosió, va fer girar la volta, això que un partit dels grans, el PP, PSOE, el PP, porti això al Constitucional i a més s'ho carregui, jo penso que sí que en bona part és en l'origen d'aquesta situació.